els emprendiments, com diu, no funcionen de manera espontània, de manera automàtica, que necessiten un suport públic. I aquest suport públic es pot fer de diferents maneres. Es pot fer, per exemple, per afavorir els grans monopolis o els grans oligopolis, o es pot fer per afavorir a petits emprendiments, en emprendiments cooperatius, o en aquest cas, en emprendiments col·lectius que són sostenibles i que són compatibles, com deia abans, amb una ciutat habitable. No? Per tant, creiem que és una bona línia de per on s'ha d'anar, el paper que pot tenir Barcelona Activa per contribuir a fer com una transició econòmica a la ciutat de Barcelona.